Bueno, amics, un dia més. Avui estic disposat a fer un pollastre amb gambes, cuixes, verdura. Això són contramuslos de pollastre, d'acord? Ara els assalarem. Llavors, hi tenim el que són les gambes. Primer fregirem el que és la carn. Primer fregirem el que són les gambes. Després els traurem i farem el pollastre. Quan el tenim, el traguem, d'acord? I llavors farem el sofregit com faig sempre, vale? Amb la ceba, pebrot verd, pebrot vermell i la salsa de tomata natural, com sempre, d'acord? Després hi tenim les cuixes, que ja els tinc obertes, les verdures, que també ja els tinc allò una mica mig fetes, no estan ben fetes, perquè llavors acabaran de fer amb el suc, d'acord? Aquí tinc caldo de peix i carn i el de bullir les cuixes, mig vaset de vi, el caldo, i després hi farem una picada que mireu, hi ha ametlles, avellanes, anous, i com que no tenia galetes i tenia una esmadelena que m'ha quedat dura, l'he tallada i l'he posat, i una mica de xocolata, d'acord? Aquests són els ingredients que farem per fer aquest pollastre mar i muntanya, muntanya i mar, com vulguem dir-li. Els ingredients són aquests, com us dic: la gamba, el contramuslo de pollastre, que pot ser un pollastre sencer, vale? Llavors farem el que és el sofregit, la seva ceba, la sal i la pebre, com sempre, d'acord? I llavors al final, doncs, quan fem la picada, hi tirarem les verdures, que ja us ho dic, que els aquí mig cuites, d'acord? Bueno, com que només faig servir una mà, aquí tinc ja la paella amb l'oli, doncs el primer que faré, com us he dit, serà fregir les gambes, després el pollastre, després el sofregit, i després, doncs, bueno, tirarem el que és la picada, les cuixes i tot. Quan tingui el plat a punt, us el presentaré. Bueno, ara ja tenim el sofregit, la ceba i el pebrot mig fet. Quan feia els programes de la ràdio us ho explicava, però clar, ara ho podeu veure, no? Perquè ho estic gravant. Veieu tot això que queda aquí sota? Bueno, tot això són els sucs que van quedant de la carn, del peix, de tot el que fem. Ara hi tirarem la tomata. I demanem, que se m'ha assentat la màquina. Ja? Si ens hi quedés, quan ja estem, que ja tenim el sofregit fet, llavors hi posem, hi viem. Espereu-se, perquè això és una mica malament, No és que us vull ensenyar, perquè quan parlava amb la ràdio us ho deia, tirem la tomata, aquí tirem, veieu, Viu? Sentada la màquina, Viu? Ha quedat la cassola ben neta, Si això ens passa ara ja quan tenim això i veieu que encara la verdura encara no està feta, llavors se li posa una miqueta d'aigua, una miqueta de vi, i tot això, veieu, ha agafat de color, ha canviat de color. I ara, doncs, uns 10 minutets, d'acord? I aquí tinc, doncs, la picada, que ja l'he feta. Va, l'embotec costa una mica, Però, bueno, m'havia oblidat, no m'havien recordat, que també hi poso tonall, I la xocolata, com que no d'allò, doncs llavors, per no xafar-la, llavors la ratlla, Doncs, bueno, ja podeu veure, i ja, un cop estigui el sofregit fet, i tornaré a tirar-hi el pollastre, Tot l'altre ho tirarem ja cap al final. Thank you.
gravar un programa de cuina, una sola, eh? No tinc el mòbil... Tinc el mòbil vell, no tinc el mòbil de veritat, que me se va trencar, el tinc arreglat, i aquest m'acosta una mica, però bé. Si voleu comprar tot el sofregit, el sofregit almenys uns 10 minutets, eh? Amb foc ben baix. Bueno, doncs quan hi tingui el pollastre i tot això ja ho tornaré a comentar. Bueno, i ara doncs, com podeu veure, ja tenim el plat acabat. Vale? Olor fa molta, si serà bo o no, no ho sé. Ja vull tirar la picada, les gambes. I bueno, ara això ho acompanyaré avui. Potser ho acompanyaré amb un puré de patata o amb una mica de pasta. Igual faig una amanida i ja està, perquè és un plat bastant curt, bastant, que emplena bastant, eh? Doncs bueno, fins al pròxim dia.